Hi ha molts dies que no vega ningú, no parlo amb ningú, estic sol, però estic amb el Tor. És molt difícil sentir-se sol, perquè al final sempre vaig atabalat entre una cosa i l'altra. El Tor em dona vida, no tinc l'oportunitat de sentir-me sol. Doncs la història del Tor ve de que jo estava passant una època que vivia a Sant Cugat i passava força per el CAC. I un dia vaig trobar el Tor i va ser com un amor a primera vista. Realment, si em vaig enamorar d'ell, ho vaig tenir molt clar. No? Dintre d'aquest procés, en quatre passos, cap d'aquests passos em va fer tirar enrere. Doncs el Tor és un gos que la veritat és que és força independent i és que és una alegria. O sigui, té molt bon caràcter, es porta molt bé amb els gossos, té una feina darrere, però no m'ha costat tampoc. Al contrari, m'ha donat només facilitats. Tinc molta més proximitat amb gent gràcies al Tor. Al final, a molts llocs, que sóc habitual, ja a vegades doncs, que vaig amb el Tor i ja quan el veuen, ai, el nen, el Tor, és com el nen guapo. Igual que crec que en part el Tor m'ha ajudat a molts àmbits de la meva vida o a centrar-me en segons quins moments, jo a ell també noto l'agraït que és, igual que com em trobo a faltar quan no hi soc. L'opinió del Tor és fonamental. Jo puc arribar a creuar de la feina i et canvia el caràcter. Anem a passejar i ja et fa canviar el xip. Per mi és un fill. Sempre estic acompanyat i sempre tinc algú al meu costat, el qui poder cuidar, no? El qui haig de cuidar, i ens hem de cuidar mútuament, i el qui em cuida, i em mima, i em dona tantes alegries.